Bon dia, benvinguts a Masquefa. Bé, vam voler posar aquest equipament en funcionament i al servei del jovent de Masquefa. L'equipament ha de servir per tot el jovent, transversal i que hi pugui aglutinar absolutament a tothom i que un col·lectiu no exclogui un altre. Jo només contextualitzar-vos breument el perquè d'aquesta jornada. Les polítiques de joventut, ho sabeu vosaltres, han evolucionat, evolucionen constantment, no? I evolucionen perquè les necessitats dels joves també canvien, han evolucionat per les manques de recursos en molts casos que també tots tenim. Tan sols voldria fer esment en el títol, no? Els equipaments juvenils, reflexions, certeses i reptes. És que aquest llibre moltes vegades no planteja grans veritats, sinó que planteja dubtes, planteja preguntes. Les polítiques de joventut, una de les coses que les caracteritzen, especialment els professionals que ens hi dediquem, és que treballem amb el dubte permanent. Poques realitats hi ha en l'administració pública més canviants que els joves i la manera com ens hem d'acostar i com hem de treballar amb ells. Per tant, això fa que els professionals qüestionem de manera pràcticament permanent tot allò que fem. Els recursos humans són molt importants, són essencials. Si m'apureu, crec que són més importants que els equipaments. La qualitat també ha de ser una component essencial de les polítiques i dels equipaments de joventut. També jo penso que si una cosa ha caracteritzat les polítiques de joventut al llarg d'aquests 30 i pico anys que jo comentava abans és la innovació. Hem obert camins que després han aprofitat altres àrees de l'administració sense que a vegades se'ns reconegués que nosaltres serem els primers de ser-hi. I per tant la innovació ha sigut un paper, la innovació social, diguem-ho així, que l'hem jugat tot sovint. Això no hauríem de perdre-ho. En un equipament fem allò essencial que han de fer les polítiques de joventut, és estar en contacte amb els joves, estar asseguts al seu costat, xerrar amb ells, conèixer-los, escoltar-los, copsar la sensibilitat, els problemes, les inquietuds. Això ho fem senzillament estant-nos al seu costat en un espai de trobada i de relació. I en un equipament hi ha retorn. Si observem bé com es treballa en un equipament de joventut, el que passa en un equipament de joventut, tindrem les pautes que necessitem per treballar més enllà de l'equipament en el conjunt de la nostra política de joventut, en tots els àmbits d'intervenció. Si observem com ho fem en un equipament, tindrem les pautes que necessitem per desenvolupar-los a l'engròs en el conjunt de la nostra política de joventut. I em sembla que això no ho hem de perdre mai de vista. Els equipaments de joventut són el nostre laboratori particular, que els responsables d'equipaments de joventut tingueu un lloc on anar a explicar els vostres dubtes, on anar a explicar aquelles coses que heu fet i que funcionen, a compartir el coneixement que ja teniu, us costa, ja ho sé, us costa escriure'l i posar-lo sobre un paper, però el teniu aquest coneixement, a explicar les vostres contradiccions, què us funciona, què no us funciona, per què no, a buscar la complementarietat, allò que fem amb el nostre equipament, pot ser-li útil al del poble del costat i el que fa el del poble del costat que no faig jo pot ser-me útil a mi. Busquem aquestes relacions de complementarietat també, no? Hem de generar aquest espai de xarxa. De fet, per això ho dic explícitament. Sisplau, construïm alguna coseta que s'assembli a una xarxa d'equipaments de joventut en el nostre país. Gràcies. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-me. Per què us he preparat el PowerPoint i començo per aquí? Perquè estem en un canvi. El que us porto és parlar-vos, ja ho veureu, és parlar-vos de què són les xarxes instantànies, de la importància dels estats de Facebook, d'Instagram, de YouTube ara. Però vol dir coses importants per l'estil de comunicació aquest dels joves, que no va de tecnologies, sinó que va d'autenticitat, de transparència. No hi ha masses polítics que facin això dels estats de qualsevol altra cosa, però els streamings, els estats, YouTube mateix, el mateix format de vídeo, és un format que si algú està demostrant és que els joves volen autenticitat. Per què miren més YouTube que la tele? Crec que és més fàcil que us creguin a vosaltres, que fidelitzar-los en els vostres canals, que no amb canals d'aquests més comercials. O sigui, realment, el fet de que no veneu res, que això és algo que teniu propi, serà molt interessant pels joves, penso, si els deixeu entrar amb ell, en tots aquests entorns.
Sigui com sigui, quan us deia que ens hem d'adaptar a una generació hiperparticipativa. I participativa de veritat. No val amb les enquestes de sí, no, i després no fem res, que això passa molt. Interacció. No es tracta d'anar a preguntar què voleu que fem l'any que ve amb els equipaments i l'any que ve no fer res. Això us servirà un any, però l'any que ve no us votarà ningú, ni us enviaran cap proposta, ni faran res. Participació real. Però on hem de penjar continguts i on ens hem de treballar l'estratègia aquesta de crear bons continguts, divertits, transparents, autèntics, d'interès pels joves, etc., són aquestes xarxes que veieu aquí. Jo diria que avui dia, amb una bona estratègia a Instagram, YouTube i potser Tumblr per organitzar-vos una mica vosaltres, que és un blog, o els blogs encara serveixen una mica, es diu el videoblogging, i més ara amb lo de l'internet i la neutralitat, no us vull donar la pallissa, però és important tenir un blog propi, més que res perquè dependre, pujar-li tot, regalar-li tot a YouTube, no sé si és molt bona idea, o sigui, millor també recollir-ho en blogs propis on puguis pujar tu el teu vídeo, el teu servidor i aquestes coses. No es tracta només d'obrir canals, es tracta de comunicar bé també en aquests canals, i això és important. Si obrim canals i dius, vaig a parlar això de drogues, i fas una ponència de 4 hores i mitja parlant de drogues, va ser que no et llegirà ningú. Talls ràpids, edicions amb molta tonteria, estan molt acostumats a la sobreinformació, canals divertits, amb llenguatge jove. Jo sempre quan vaig a una organització i parlo d'això, de crear canals a YouTube, pregunto l'edat del que l'ha de fer servir. Jo mateixa m'he tornat youtuber i vull loca, us ho dic sincerament, vaig boja, no m'aclaro, o no m'aclaro, m'està costant molt aprendre. Si agafeu un nano d'aquesta generació que a dia d'avui s'estan divertint jugant a ser youtubers a porta tancada, sense gravar res, evidentment ho teniu tot guanyat. Tenen les competències ja adquirides d'alguna manera. És una miqueta a partir de dir, escolta, això de la comunicació, de què va? En polítiques de joventut, o si volem ho centrem en els equipaments, què passa en els nostres equipaments? A mi em sembla que en la mesura que puguem definir uns missatges clars i concrets, tindrem l'èxit de la comunicació. Què vull dir amb això? Doncs que el que fem ha de ser sobretot amb clau de qualitat. Hi ha d'haver-hi molta qualitat al darrere. Nosaltres des dels equipaments generem continguts, però a més aquests continguts han de significar han de ser continguts significatius, han de generar experiències significatives. És a dir, un jove o una jove quan entra en un equipament a gaudir del que sigui no pot quedar indiferent. Ha de sortir emocionat, ha de tenir una experiència significativa. Si som capaços de generar experiències significatives en els joves, vol dir que estarem treballant probablement una imatge de marca. Tot comunica, no hi ha res que no comuniqui. És a dir, quan tu entres en l'equipament, si l'accés és adaptat i és còmode i és maco, està comunicant. Si la persona que fa funcions de consergeria és atenta, amable i t'acompanya, fantàstic. Si quan es troben amb el tècnic o la tècnica d'informació, més enllà de dir-li sí, això és així, intenta acompanyar-lo en processos tot això comunica. Una altra cosa és de quina manera nosaltres podem ser presents a la xarxa amb les nostres iniciatives. Enllaçant amb això, jo només per donar una mica de guerra, tot el de distingir xarxa de no xarxa, avui dia, si parlem de joves, penso que ho estem fent malament. Hi ha un concepte que us el dic en plan teòric, que és el de postdigitalisme, que al final és d'aquests conceptes que sembla una cosa molt espectacular i al final és molt fàcil. Els joves no entenen aquesta distinció, o sigui, el que no està a la xarxa no està fora i el que està fora i no està a la xarxa no té rellevància. O sigui, realment vivim en un context que ens costa, i era una de les preguntes, es pot fer casal de joves sense espai físic? Ho teniu molt bé, no cal, ho teniu fantàstic, la institució no té cap mena de responsabilitat amb el que els nanos deien al canal, o sigui, es tracta de fer-los suport, de prestar escenaris, de deixar-los als mitjans, de deixar-los una bona càmera de vídeo o de fotos o d'unes reflex d'aquestes que són les que es porten, d'aquestes coses que són cares per un jove, es tracta de donar suport. Com vosaltres, una de les que ens està funcionant molt bé és que els tècnics i les tècniques de joventut tinguin el seu canal. És a dir, com podem fer que els nostres missatges a la xarxa tinguin un cert component de joc. Sabem que als joves els agrada molt jugar. Aleshores, com podem fer, com podem ludificar els nostres missatges per tal que es comencin a crear aquestes bidireccionalitats? D'aquest sentit de joc, us ho posava el transmèdia i el joc, que sempre jo dic que futur al final són uns nanos que han crescut veient sèries, websèries, tot això. I això seria més el transmèdia. Però la ludificació, jo és que ho veig igual, ho veig una mica, crees una gincama, ells volen jugar,
cuidado, si teniu eines i si teniu ulleres 3D i tot això, triomfareu molt més, cuidado. Però igualment ells volen jugar. Si tu motives i crees els hashtags i tota la història aquesta d'Instagram, de no sé què, i crees un joc a l'espai físic, també es pot fer molt fàcilment. Vull dir, tot el tema, ara no em surt el geocaching, no ho sé, recursos n'hi ha per fer aquesta emparresa del postdigital.